per tots plegats i agrair, evidentment, al Centre d'Estudis Jurídics que hagi pensat en mi per compartir-vos algunes idees i reflexions sobre el que ens hauria de preguntar o pensar o compartir quan estem aquests dies o bé confinats o bé treballant directament en els llocs de treball perquè ens ho permet la situació i especialment també el primer dia quan tornem a estar tots plegats físicament junts. Explicar-vos molt breument el funcionament previst d'aquesta conversa. Ara em dieu que la imatge està congelada. Jo, en principi, m'estic veient bé. En tot cas, per tant, continuo endavant. Dir-vos que, en primer lloc, la idea és compartir amb vosaltres una mica la presentació que tenia, que aproximadament durarà uns 20-25 minuts. No, no la tinc en pausa. La tinc activa, eh? Però provo de reiniciar. Ara se'm veu bé? Sí que es veu la imatge com una mica congelada. Bueno, en tot cas, no us perdeu res amb mi, de veritat. En tot cas, si la veu se sent bé, si us sembla, continuo endavant. Dir-vos que la idea és, vaja, utilitzar un PowerPoint que després us farem arribar. La idea és purament tenir una conversa, és a dir, que no és tant fer una gran conferència magistral i que al final de la meva intervenció, que durarà aproximadament 25 minuts, algo així, si voleu podem compartir alguns dubtes, preguntes, consideracions, preocupacions que puguem tenir. Anem a començar. I comencem amb el dia d'avui, no? És a dir, al final l'objectiu de la conversa té a veure amb aprenentatge i coneixement. I si ens hi fixem en les darreres notícies i en moltes de les informacions que surten publicades en els darrers dies, ja comencem a posar èmfasi en el que hauríem d'estar aprenent i el que hauríem d'estar compartint ja durant aquests dies respecte a tot plegat, no? Aquí he fet un recull d'algunes de les notícies que darrerament s'han compartit, alguna de la Vanguardia, a l'esquerra, sobre el tema d'aprenentatge, alguna que trobeu al centre més posant l'èmfasi en el que hauríem de treballar i aprendre quan tornem d'aquesta situació de normalitat que estem vivint, igual que alguna que també, en aquest cas del Genís Roca, posa l'èmfasi en clau d'aprenentatge d'equip, és a dir, en com des de l'equip hauríem d'estar treballant, no? També alguns altres exemples, una d'Otto Scharmer en relació a les 8 lliçons que el coronavirus ens hauria de donar com a societat, una també de la Vanguardia fent referència a tot el que hauríem d'aprendre d'aquesta situació de la crisi, i una altra de Future of Work que té a veure especialment amb els moments d'aprenentatge. Us he deixat les lectures perquè, si teniu interès, hi pugueu aprofundir, però totes d'alguna manera posen en relleu la importància de tres conceptes. La primera és el concepte de les lliçons apreses, és a dir, el com hauríem de ser capaços d'aprendre el que estem vivint, però també d'haver après d'allò que hauríem viscut abans, que potser no ho hem après. En segon lloc, dels propis processos d'aprenentatge i, en tercer lloc, de la paraula coneixement. De fet, la darrera referència que voldria aprofitar d'un bon amic com és el Javier Martínez posa de relleu en el seu darrer post d'aquest mes de març diguem-ne, les dues grans veritats que tenen a veure amb una mateixa moneda, no? I que són les dues cares d'aquesta mateixa moneda, que per un costat és l'aprenentatge i per un altre costat és el coneixement. El Javier, d'alguna manera, sense entrar molt en detall per justament seduir-vos a que ho llegiu, el Javier el que diu és: ostres, part del problema ha estat el que no hem après, no? És a dir, part del problema és que no hem anticipat adequadament les reaccions, tal i com altres entorns i tal i com altres països ens ho estaven ensenyant, per tant, no hem après, igual que no hem après perquè de situacions de pandèmia n'hem tingut amb anterioritat en el temps, no? Inclús hi han hagut situacions de risc que no han acabat en pandèmia, però recordarem tots plegats no fa gaire el tema de l'èbola, que certament doncs, ens va posar en precaució a tot el sistema de salut, no? Per tant, diu, home, no hem après, no?
però alhora d'aquest problema que tenim entre mans i d'aquesta situació que a més afecta a tot el món, en sortirem en coneixement. És a dir, la vacuna, generar una vacuna que és la gran, diguem, la solució a tot plegat, la vacuna només es pot generar aprenent de la malaltia, coneixent la malaltia, aplicant tot el coneixement científic i a través, evidentment, de l'ús de les tecnologies que tenim, doncs aquest coneixement és el que ens ha de permetre sortir-nos-en de tot plegat, no? Per tant, curiosa aquesta moneda de doble cara de dir que l'aprenentatge ha estat part del problema i que el coneixement, certament, és una de les maneres de sortir-nos-en del mateix, no? En tot cas, jo us he deixat aquestes lectures perquè jo no em vull centrar en aquests, diguem, aquestes mirades més macro o aquestes mirades de sistema o d'entorn, sinó amb la humilitat m'agradaria apropar-me a la realitat de qualsevol de vosaltres, de qualsevol equip que ara mateix està confinat o que properament tornarà al seu lloc de treball, però que hauríem, entre tots plegats, d'intentar emportar-nos alguna lliçó apresa, no? De tot això. De fet, a l'entorn Buca, no? Que alguns de vosaltres segurament coneixeu, potser altres no, Buca ve de l'anglès, però es traduiria per ser un entorn vulnerable, per entendre'ns, la incertesa, ser un entorn complex, ser un entorn ambigu, i s'ha afegit una H d'hiperconnectat. Doncs en aquest entorn Buca, les lliçons canvien cada dia i, de fet, el sector salut, al qual jo pertanyo humilment des de l'àrea de formació, certament ho veiem, i ho veiem cada dia, ho veiem constantment. Veiem com cada dia hi ha metges i infermeres que revisen els resultats clínics del dia anterior i a partir d'aquesta informació, a partir d'aquest coneixement, el que fan és prendre decisions que a vegades són decisions certament contradictòries amb les del dia previ, no? Però que es basen en el coneixement del dia previ, no? Com us deia abans, estem generant un coneixement sobre aquesta malaltia perquè abans no existia. Per tant, certament l'aprenentatge s'ha d'incorporar en aquestes rutines planificades per tal que realment esdevingui en el propi lloc de treball, no? I igual que ho estan fent els metges i infermeres en el dia a dia, també nosaltres en el dia a dia hauríem de, diguem-ne, d'incorporar aquestes reflexions. Per fer-ho, diguem-ne, hem d'entrar en dues coses, eh? En el tema de què hem d'aprendre de tot plegat i en com hem d'aprendre de tot plegat. Jo em permeto ara entrar, faré un petit parèntesi, entraré una mica en el què estem treballant des del sector salut que hauríem d'aprendre i hauríem de desenvolupar un cop la situació de crisi, d'alguna manera, d'alerta sanitària baixi, no? En primer lloc, haurem d'agrair i haurem de recuperar a tots els professionals i a tots els equips professionals del sector des d'una vessant emocional, des d'una vessant de confiança, oferint-los eines des d'una perspectiva de desconnectar per ajudar-los a reconnectar, tenint converses, en alguns casos, que siguin restauratives del seu estat d'ànim, no? Perquè certament alguns estan vivint situacions molt complexes. A partir d'aquí haurem d'aprendre a millorar. I aprendre per millorar vol dir impulsar dins de les organitzacions de salut i el propi sistema una cultura d'aprenentatge que s'enforteixi a partir de dos grans eixos. Primer, ser capaços de que cada professional individualment desenvolupi competències i habilitats com aprendre a aprendre, aprendre a desaprendre, aprendre a innovar, etc. Però també hem de fer que els comandaments i directius facilitin, acompanyin i desenvolupin els seus equips en aquests processos d'aprenentatge continu. Per fer-ho possible, comptem amb tres, diguem-ne, tres grans acceleradors d'aquests processos de canvi. El primer és generar un nou mindset, una nova cultura d'aprenentatge, integrant-la dintre de l'estratègia i del lideratge de l'organització. En segon lloc, a nivell dels professionals, treballar tota la necessitat de reskilling de competències, és a dir, d'actualització de noves competències professionals i convertir els professionals en agents de canvi. I en tercer lloc, cap a les àrees de formació i desenvolupament i de persones, fer que la tasca estigui veritablement centrada en les persones utilitzant eines noves que evolucionin de la manera clàssica que tenien. Tot això ens ha de permetre posar el focus en sis coses.
Primer, treballar des de l'autoconeixement. L'autoconeixement és fonamental a l'hora d'aprendre. Hem de saber on estem, no només en termes d'habilitats o de competències o d'actituds, sinó també des de la perspectiva de comparar-nos respecte d'altres persones per identificar els gaps tan necessaris com desitjats respecte a la mateixa. Posarem el focus alhora en lideratge i transformació. Posarem el focus en soft skills, amb competències transversals, també en competències digitals, també en l'àmbit de la innovació, de la creativitat i de les metodologies àgils. I tots aquests eixos han de ser d'utilitat, han de portar valor cap a l'atenció centrada en la persona, que és l'eix i el motor de servei de tota l'activitat de l'àmbit de salut i social. Per tant, aquest és el què que d'alguna manera de tot plegat nosaltres des del sector salut ens estem enduent i estem començant a preparar i a treballar per quan aquesta situació d'alarma vagi desapareixent. Però alhora hem de treballar amb els coms, no? En els coms, com convertim que una organització sigui capaç d'aprendre de manera contínua, no? De fet, no hem de parlar només d'aprendre quan tot això acabi, sinó ja hauríem d'haver intentat aprendre abans de que hagués succeït, igual que hem d'estar aprenent ara mentre està durant, no? Aquí us explico en un parell d'exemples en el cas d'abans, no? El cas d'abans, bàsicament, del que es tracta és de formular-nos preguntes en relació a què en sabem d'aquell tema, què i com podem aprendre del que va passar abans, què es va fer bé abans i què no es va fer bé abans a la pròpia organització, al propi país, en el propi entorn o en d'altres sectors o organitzacions, i que això ens permeti anticipar i reaccionar molt més ràpidament, no? Per exemple, al País, justament aquests dies, sortia un article sobre les lliçons de l'any 1918, com ciutats del món van avançar, diguem-ne, el distanciament social, i això va fer que creixessin més ràpidament després de la pandèmia. Potser aquest aprenentatge l'hauríem d'incorporar nosaltres a la nostra societat. Una altra manera d'aprendre abans de que les coses succeeixin és la simulació. Nosaltres, en els entorns de formació i desenvolupament competencial, sovint utilitzem la simulació per entrenar escenaris abans de que aquests succeeixin. Malauradament, haig de reconèixer que ens hem equivocat molt aquí perquè certament no hem entrenat i anticipat, per tant, la preparació dels professionals davant de la situació derivada del Covid. En canvi, sí que ho vam fer davant de la situació potencialment de risc d'Ebola. Però no ho ha fet Catalunya o no ho han fet els centres de simulació de Catalunya i cap de l'Estat. De fet, ha estat certament una cosa que se'ns ha, diguem-ne, sobrepassat. Però també n'hauríem d'aprendre d'això. Hauríem d'aprendre que la propera vegada hauríem d'haver-nos anticipat, hauríem d'entrenar i de preparar els equips per tal de que realment diguem-ne, la corba pugui ser ja gestionada amb molta més anticipació i antelació que no tant com ara, malauradament, ha estat. Una de les simulacions és competencial, que com veieu aquí hi ha unes mans damunt d'un robot, no? Però també hi ha simulacions vinculades a models matemàtics, és a dir, no hi han hagut simulacions prèvies per calcular realment si el nombre de respiradors era l'adequat o no adequat en funció d'una potencial necessitat de la població. No s'ha fet aquest treball previ. Segurament, si s'hagués fet prèviament, potser ja haguéssim desenvolupat tot el treball de pensar i de dissenyar i d'aprovar el possible disseny d'una impressora 3D que ens permetés fer a través de 3D un respirador. Per tant, no ha succeït aquest cop. El que no ens podem permetre, evidentment, és que la propera vegada no ens torni a succeir, no? És a dir, hem de convertir realment l'experiència en aprenentatge. Evidentment, la segona cosa, com us deia abans, és si no hem pogut aprendre abans, hem d'aprendre després, però també durant, no? Ara que estem, diguem-ne, molts de nosaltres confinats, ens hauríem d'estar preguntant què estem aprenent. I aprendre durant, bàsicament, vol dir aquestes tres grans coses. Vol dir reflexionar, vol dir sistematitzar això que estem reflexionant, és a dir, recollir-ho, documentar-ho, i també té a veure amb compartir-ho. Reflexionar, doncs, per exemple, què havia d'haver passat i què ha passat realment, què va sortir bé i per què ha sortit bé,
com repetiríem allò que està funcionant, per exemple, de que estiguem teletreballant i què no està funcionant i, per tant, què no hauríem de repetir la propera setmana, quines eines digitals estem utilitzant avui que ahir o abans d'ahir o la setmana passada no utilitzàvem, quines són les eines que encara no estem utilitzant i necessitaríem utilitzar per ser més operatius en el nostre treball en remot. Totes aquestes preguntes ens les hauríem d'estar fent, tant a nivell individual com a nivell d'equip, com especialment també els nostres comandaments i directius ens hi haurien d'estar acompanyant en aquesta reflexió. El segon pas té a veure amb sistematitzar, que és capturar aquestes reflexions, aquest coneixement i documentar-ho, documentar-ho per després compartir-ho. Segur que molts dels obstacles i de les dificultats que formen part de la meva reflexió, potser algun altre company són obstacles o dificultats que també s'ha trobat, però que ha estat capaç o capaça de poder superar. Amb quines eines ho ha fet? Quines són les experiències dels altres que poden ser d'utilitat per mi? Quines són les lliçons apreses pels altres que poden ser una font de coneixement i d'aprenentatge per mi? Si sistematitzem bé i si aprenem bé, i per tant, tercer, si compartim tot el que estem aprenent, tot el que estem descobrint, tot el que estem provant, tot el que estem experimentant amb els altres companys, ja siguin a dintre de l'equip de treball o ja siguin amb amics o altres persones, segur que aquest compartir em permetrà identificar coses que potser jo no en sóc conscient o que jo no conec o que jo no encara he descobert i que d'altres sí, i que aquest aprenentatge em pot ser d'utilitat. La seva experiència realment em pot ser d'utilitat per canviar les meves maneres de fer. Per tant, és molt important, mentre estem en un modus, diguem-ne, de teletreball, que també estiguem reflexionant sobre què estem aprenent en aquest modus i posant en valor realment el que estiguem avui en aquest modus. Segurament, durant molt de temps hem estat pensant que nosaltres, segons, per exemple, quines eines digitals, ens costaria molt d'aprendre. I, malauradament, la necessitat ens ha portat que les hem après d'una manera molt ràpida, no? En el sector salut, per exemple, durant molt de temps s'ha estat discutint si les visites als centres d'atenció primària podrien ser o no virtuals, no? Si podríem ser capaços de donar resposta amb el mateix nivell de qualitat a la població sense que la població s'hagués de desplaçar físicament als centres d'atenció primària. Curiosament o no curiosament, la situació que ens ha desbordat d'alarma o d'alerta ha fet que realment avui ja s'estigui fent això. I, per tant, estem ja en un nou estadi que, de fet, serà difícil de tornar enrere, perquè la pròpia experiència evidencia que es pot garantir o mantenir el mateix nivell de servei, el mateix nivell de qualitat, sense necessitat o prescindint de la presencialitat. Per tant, estem veient avui com estem aprenent, descobrint, posant en marxa coses que fa unes setmanes encara no teníem potser ni reflexionades o potser hi havíem pensat però encara no ens hi havíem atrevit a fer i estem veient que les coses que estem fent poden propiciar canvis que poden ser canvis sostenibles en el temps, no canvis específics per aquest moment excepcional que estem vivint. A l'hora de documentar tot això que estem aprenent, us comparteixo aquí, però us compartiré en uns dies unes guies que estem treballant conjuntament amb la Universitat de Manresa i amb la Universitat de Mondragón, que d'alguna manera han de servir no tant per escriure-ho tot, sinó que ens han de servir com a pal de paller per fer-nos les preguntes adequades en relació a tot el que estem vivint. Aquesta diapositiva que ara teniu en pantalla té a veure amb les reflexions que des d'una perspectiva més individual ens podem fer sobre com estem, què estem descobrint, quines dificultats tenim, quines coses estem aprenent, quins webinars o quina formació o quins articles estic llegint i de què m'està servint. Tot això que jo estic vivint, compartir-ho, és a dir, posar-ho a disposició dels meus companys i companyes, per després aprendre també de les seves pròpies experiències i endur-me lliçons que pugui jo aprendre i que pugui jo aplicar. Per això acaba amb un pla d'acció, per això acaba amb uns compromisos de dir, ostres, amb això que m'han ensenyat, amb aquest truc que m'han dit, amb aquesta eina que m'han presentat, a mi m'agradaria provar això, desenvolupar això o impulsar això.
I acaba amb un compartim, perquè el que acaba és que el pla d'acció pugui tenir alguna mena de feedback, de qui sigui, sigui del responsable, sigui d'un company o companya, sigui d'algú altre que d'alguna manera ens doni retroalimentació sobre què i com ho estem fent i quina és el seu parer, diguem-ne, mirada, consideració per tal d'enriquir el nostre pla d'acció i reforçar els propis processos d'aprenentatge. Això mateix, hi ha una segona eina més en clau de direcció, més en clau de lideratge, reflexionant o ajudant-lo, acompanyant-lo a reflexionar sobre tot el que està succeint en termes d'equip de treball. I, a més, vinculant l'aprenentatge de l'equip envers a les tasques i a les feines que telemàticament o remotament estan desenvolupant, no? En aquesta revisió també posem, diguem-ne, el focus en com d'altres organitzacions estan donant resposta a les feines que quotidianament feien d'una altra manera, no? Potser no tenim una competència directa, però sí l'aprenentatge d'altres serveis, d'altres organitzacions que fan coses o presten serveis semblants als nostres, ens poden ser d'utilitat per entendre com ells s'estan adaptant i potser nosaltres no, o alhora per entendre tendències de cap a on anirà l'ús de segons quin tipus d'eines o el disseny o el repensar de segons quins tipus de servei. Un exemple evident és això que estem fent ara, és a dir, fa pocs dies o fa poques setmanes, l'ús de les videoconferències o dels webinars era, no diré discrecional, però era limitat. I, en canvi, cada cop s'està potenciant més el seu ús per dur a terme no només tasques docents, sinó també tasques d'això, de compartir aprenentatges i compartir coneixements. Per tant, segurament aquesta tendència la podrem incorporar o l'hauríem d'incorporar a les nostres maneres de fer futures. I això és una lliçó que hauríem d'aprendre, el com aquestes eines que estem descobrint, no ara per ser ara, sinó ara per demà, ens poden ajudar a impulsar, a desenvolupar, a millorar allò que fins ara veníem fent d'una altra manera. Val? Per tant, una segona eina també des de la perspectiva també directiva, no? I dèiem, però no només hem d'aprendre durant estem confinats, no? El dia que tornem a les nostres organitzacions en aquesta, entre cometes, naturalitat, però també, entre cometes, normalitat, haurem d'adaptar-nos, no? Haurem de retrobar-nos i haurem de també avaluar i aprendre de tot el que ha succeït i aprendre del que ha succeït per canviar, perquè segurament els nostres serveis, les nostres unitats, les nostres àrees, les nostres també habilitats, capacitats, hauran de ser una mica diferents, no? Què hem après? Quines són les lliçons que hem après com a equip, com a persona, com a organització, com a sistema, com a servei de tot plegat? Què han fet, com deia, d'altres organitzacions? Què en fem de tot aquest aprenentatge? No en fem res? Continuem com fins ara? Certament semblaria que no, és a dir, semblaria que hauríem d'aprofitar tot aquest aprenentatge i convertir-lo realment en noves maneres de fer, si realment aquestes noves maneres de fer aporten més valor. I, per tant, hauríem de també, després, és a dir, quan ens reincorporem, començar a establir un pla d'acció per mirar i identificar què hem de canviar. En aquest després, jo crec que hi ha tres nivells que més estan interrelacionats. El primer nivell té a veure amb autoconeixement. Jo crec que tot plegat ha de ser una gran experiència que ens serveixi també per conèixer-nos i per descobrir-nos més a nosaltres mateixos. I crec que hauríem, des de les àrees de formació i desenvolupament, dotar de més eines perquè la gent sigui més autoconeixedora de les seves capacitats, de les seves habilitats, però també dels seus potencials. Per tant, l'autoconeixement per mi és una passa fonamental. El segon element és la realització de converses per al desenvolupament, converses poderoses, converses amb confiança, amb una altra persona, ja sigui un parell, ja sigui la meva parella, ja sigui una persona de confiança del meu equip, ja sigui un company o companya que fa una feina semblant a la meva, amb un nivell jeràrquic més o menys semblant, tot i que estigui en una altra unitat o en una altra àrea, o ja sigui una conversa per al desenvolupament amb el meu responsable, amb el meu directiu o amb el meu mànager, per entendre'ns, no? Les converses són absolutament clau per aprofundir en l'aprenentatge personal i individual, però també per establir-se reptes i oportunitats de millora, perquè la conversa implica l'altre.
quan jo tinc una conversa amb un directiu, no és perquè el directiu em digui què faig bé o malament, sinó perquè el directiu, a part de que conjuntament identifiquem els àmbits on podem millorar i on podem créixer, el directiu es comprometi a facilitar-me eines, recursos, bé sigui formació, bé sigui el espai, bé sigui el que sigui, però també que m'hi acompanyi, que d'alguna manera integri aquesta competència de desenvolupar els equips a dintre del propi estil de lideratge. I per últim, ha d'haver un espai d'equip. Ha d'haver un espai en el que com a equip compartim tot allò que hem après i com a equip determinem quins són els reptes que ens proposem activar i quin és el pla d'acció que ens comprometem a tirar endavant associat a aquells reptes. Per tant, aquest cercle amb cadires, ara mateix buides, s'han d'emplenar amb les cadires de l'equip també per recuperar la confiança, per recuperar la cohesió o inclús multiplicar la cohesió dels propis equips a partir de la situació viscuda. I aquest treball també s'ha de documentar, és a dir, aquestes converses, aquesta reflexió i aquest anàlisi grupal o individual també s'ha de documentar. I aquí també, de nou, us compartirem en els propers dies, quan ho tinguem enllestit, que jo crec que serà en 2 o 3 dies, els documents definitius perquè els tingueu a la vostra disposició, que bàsicament el que tenen a veure és amb aquesta necessitat de reflexionar, però també de reflexionar respecte als nostres serveis. Què ha passat amb els nostres clients mentre estàvem remotament treballant? Han desaparegut? Han tingut més necessitats? Com s'han adaptat ells i elles a aquesta nova realitat? Quines eines hem hagut de canviar, incorporar, desenvolupar? Quines habilitats noves se'ns demanen en un futur que hem d'activar per tal de donar resposta i aportar molt més valor cap a aquests clients, ja siguin interns o externs, que d'alguna manera donen sentit a la meva feina? I dic client, com puc dir usuari, com puc dir pacient, no? En el nostre cas, com puc dir persona atesa, és a dir, totes aquelles persones que d'alguna manera estan al darrere i donen sentit a la feina que d'alguna manera desenvolupem. Hem de reflexionar, hem d'aprendre i hem de comparar-nos també respecte d'altres organitzacions. Hem de trobar en equip i hem de fer en equip tota aquesta reflexió per tal de no només sortir enfortits, sinó sortir amb un pla d'acció i de millora que ens comprometi d'alguna manera a canviar coses. Ha de ser un pla d'acció propositiu i amb compromisos. No pot ser només un pla d'acció, diguem-ne, conceptual i teòric. Per tant, documentar-ho és tan o més important que fer-ho. De fet, documentar-ho i no fer-ho tampoc tindria cap sentit, per tant, ho hem de fer, ens hi hem de comprometre tots. Però documentar-ho ens ha de permetre que no torni a succeir el que ha succeït, que és que, malauradament, estem vivint situacions que, d'altra banda, en alguns moments, per exemple, en l'àmbit de la salut, ja havíem viscut, però, malauradament, aquestes lliçons apreses doncs, no estaven suficientment consolidades i no ens ho podem permetre de cara a la propera vegada. En definitiva, diverses coses com a resultats de tot plegat. La primera és que segur que de tot plegat ens surt la necessitat de que la cultura d'aprenentatge s'integri a dintre de les estratègies de les organitzacions i a dintre de les maneres de fer dels propis equips de treball. I que per fer-ho, per tangibilitzar-ho, necessitarem incorporar eines per estar aprenent, per estar constantment millorant i per estar constantment identificant el coneixement crític que ens diferencia i que aporta valor cap a la ciutadania. Aquí us he deixat un enllaç de moltes de les eines o d'algunes de les eines que més habitualment s'utilitzen en gestió del coneixement i aprenentatge organitzacional i que més s'identifiquen en quin moment poden ser de major utilitat, si abans de les coses, durant o després de les pròpies activitats. En segon lloc, de les conclusions que m'agradaria compartir, es deriva la necessitat d'aquesta actualització constant, d'aquest aprenentatge constant que hem de fer tots, amb independència del nostre rol i de la nostra posició jeràrquica, i posant èmfasi especialment des d'aquest autoconeixement a la necessitat d'aprendre a aprendre, d'aprendre a desaprendre, d'aprendre a innovar, de despertar la nostra curiositat
per descobrir coses i oportunitats de resoldre problemes potser d'una manera diferent, entre d'altres a través de la pròpia creativitat. La creativitat és una de les palanques que ens està permetent resoldre problemes complexos, com ha estat, per exemple, el de que no tinguéssim suficients respiradors. Això s'ha fet creativament i alhora s'ha fet col·laborativament. Col·laborar i cooperar. Fixeu-vos que molts dels respiradors s'ha fet conjuntament entre el sector salut i el sector industrial, per exemple, a través de SEAT, no? I a través de grups de recerca i investigació que pròpiament no estaven directament vinculats en l'àmbit de la salut. La col·laboració, la cooperació, cada cop seran més importants. Llegia jo ara fa uns minuts que dues entitats, dos laboratoris que fins ara estaven competint, s'han posat a treballar conjuntament, han començat a compartir el seu coneixement de manera conjunta per, de manera conjunta, acabar creant una vacuna que doni resposta al problema del Covid, no? Doncs aquests escenaris cada cop seran més evidents. Cada cop serà més evident cooperar i col·laborar, inclús establir aliances també públic-privades. Sens dubte, treballar en equip és una competència que cada cop serà més evident també i més palesa i també més necessària, entre d'altres perquè els estils de lideratge requereixen cada cop més d'un lideratge distributiu, un lideratge que no només s'adapti a les necessitats, sinó que distribueixi i que acompanyi les responsabilitats en els equips i amb les persones. Per tant, no un lideratge controlador i jeràrquic, sinó més facilitador i acompanyament de tots els equips i de totes les persones que configuren part de la seva responsabilitat. Fomentant el pensament crític, desenvolupant habilitats digitals, no cal dir tampoc tot el que digitalment ha passat els darrers dies i setmanes en el sector salut, on s'han desenvolupat en temps rècord eines, apps que ens estan permetent monitoritzar en temps real pacients que poden tenir Covid positiu i que estan remotament a casa seva, o com deia, com estan fent-se les consultes als centres de primària de manera no presencial, o moltíssimes d'altres experiències que estic segur que s'apliquen a tots els sectors, no només en el salut. I en tot cas, totes aquestes competències, noves o desenvolupant-les amb una nova mirada, ens han de servir per repensar la nostra proposta de valor i fer-la també més compromesa amb la societat, fer-la també més sostenible. I aquest últim apunt era per no perdre de vista els objectius, els ODS 2030, que hauríem de ser capaços d'alinear en major mesura tota la nostra tasca, tota la nostra feina, tota la nostra responsabilitat i acció, també per intentar alinear i ajudar en la consecució dels mateixos. Per acabar, permeteu-m'ho, sent de l'àmbit de la salut, dir-vos que el Departament de Salut té un canal Salut a la disposició de tota la ciutadania i que és molt important seguir els consells que s'hi van publicant, també per diferenciar-nos de moltes notícies falses que també corren. I també per acabar, com seguirem encara alguns dies confinats, deixar-vos aquí una publicació d'una persona que deia 12 sèries i pel·lícules per pensar en el futur del treball. Doncs si teniu temps, alguna d'elles, jo he tingut oportunitat o estic encara veient-les, em semblen realment fascinants, així que convidar-vos a descobrir aquest nou món que a partir d'ara cada cop serà més evident i més necessari d'obrir. Res més, moltíssimes gràcies i si ho voleu estic a la vostra disposició per compartir-vos el que creiem. Mentre vaig llegint alguna de les preguntes, recordar-vos que ara veig un missatge en pantalla de que es podrà descarregar la presentació, per tant la podreu descarregar. Però alhora també dir-vos que aquest document que heu vist en algun dels moments a la pantalla, a través del Jesús em comprometo a principis de la setmana vinent, que jo crec que ja estarà acabada de fer, doncs a compartir-lo amb totes i tots vosaltres perquè la pugueu utilitzar com a pauta o com a guia. En Pere pregunta, diu, el que expliques, Òscar, és compatible con seguir haciendo cursos y respondiendo a lo que nos piden los usuarios. Disculpa, Pere, que no sé si té a veure només amb formació, la teva responsabilitat. Fer cursos serà igualment necessari perquè és una finestra d'aprenentatge que és important.
Però l'important és no centrar-nos només en la paraula cursos i en la paraula formació, sinó explotar tot l'univers que està al voltant de la paraula coneixement i aprenentatge. Segurament, Pere i molts d'altres, moltes de les coses que hem après no les hem après directament en un curs, sinó que les hem après directament per l'experiència, les hem après preguntant a companys i companyes, o les hem après senzillament llegint. Recordo, no?, la paraula autodidacta, que en el seu moment era molt habitual, inclús en les pròpies biblioteques, quan algú anava a buscar recursos, llibres, material per ell de manera autònoma aprendre, no? Avui en dia tenim això i molt més, és a dir, la xarxa és molt rica de recursos formatius, autoformatius, gratuïts, a més és molt rica d'espais col·laboratius on puguem compartir experiències i aprenentatges amb d'altres persones que, com nosaltres, tenim els mateixos interessos i inquietuds. I, per tant, hem de continuar fent cursos, però hem de dotar aquests cursos de més valor. Hem de fer que en els cursos la gent pugui entrenar les seves habilitats, perquè tot allò que sigui més conceptual o més teòric, segur que podem trobar d'altres estratègies, diguem-ne, per exemple, a través d'usos d'entorns digitals que ens ho permetin. El que segur que canvia en el paradigma de formació, i per acabar, que entraria amb molt de gust i amb molt de deteniment, el que canviarà segur és que cada cop donarem més autonomia i més responsabilitat a les pròpies persones de l'organització perquè siguin elles les que decideixin el seu, per entendre'ns, itinerari de formació i d'aprenentatge. Són elles les que veritablement coneixen i han de ser coneixedores i han de ser les líders de les seves pròpies aventures a l'hora d'aproximar-se i de tenir curiositat de descobrir aprenentatges que tenen al voltant del seu propi lloc de treball. Per tant, els cursos han de seguir, però segurament hem d'aprimar els catàlegs de cursos per ampliar el ventall d'opcions d'aprenentatge que no són cursos i que n'hi ha moltes. Josep, com hem de planificar el primer dia de retorn? Paper de directius i professionals. Com evitar que les rutines ens atrapin de nou? Què recomanes als professionals de formació per la propera etapa? Els professionals de formació jo crec que teniu una gran responsabilitat perquè si la propera etapa va de canvi, va de transformació, i de fet aquestes dues paraules ja són, entre cometes, clàssiques, va d'establir-se nous propòsits, els responsables de formació tenim una gran responsabilitat perquè hem de propiciar que aquests canvis i que aquestes transformacions, que aquests nous propòsits s'assoleixin. Per tant, el que hem de fer és posar a disposició dels professionals eines noves, metodologies noves, recursos nous que afavoreixin que ells puguin continuar creixent en aquest sentit. Respecte al comentari o la pregunta que em feies sobre què recomanes, jo el que recomano és tres coses. A qualsevol directiu, a qualsevol responsable, però també a qualsevol directiu, a equip, perdoneu. Tres coses. La primera és agrair. Jo crec que hem d'agrair a totes les persones i a tots els equips l'esforç que han fet durant aquests dies mentre estàvem en un modus de confinament i teletreballant. Perquè per molt que alguna persona potser hagi dedicat menys temps, potser la seva situació personal, familiar, en el seu entorn de casa, li era molt més difícil de poder mantenir, diguem-ne, l'atenció com d'altres persones potser sí han pogut dur a terme. I alhora totes elles han tingut una capacitat de resiliència major o major, però totes han tingut una bona i alta capacitat de resiliència que hem d'agrair. Això és el primer que crec que hem de fer, agrair. El segon que crec que hem de fer és, a partir de posar en valor a través d'aquest agraïment tot el que ha succeït, és intentar aprendre de les lliçons que d'alguna manera hem descobert aquests dies. Que no és aprendre, diguem-ne, des de la perspectiva d'humanitat, que també, o no és aprendre només des de la perspectiva de lliçons macro de societat, que també, sinó és el fet de dir, escolta, com a equip, com a persones d'aquest equip i en relació al nostre servei, què hem après aquests dies i què hem de ser capaços de, a partir d'ara, incorporar com a nous hàbits de treball, com a noves eines de treball, per fer el nostre treball més eficient i millor. I aquesta conversa en termes d'aprenentatge és absolutament fonamental de fer, però de fer després d'agrair, i que agrair té a veure també amb recuperar emocionalment el que cadascú hagi pogut viure.
perquè no dubteu que hi ha moltes famílies, hi ha moltes persones que ara mateix no poden acomiadar-se de molts familiars que malauradament han mort o estan morint per culpa d'aquesta malaltia. Per tant, hem de recuperar-los i hem d'agrair tot aquest esforç. Segon, hem de posar en valor el que ha succeït i hem de convertir-ho en aprenentatge. I tercer, aquest aprenentatge ha d'acabar amb compromisos. Ens hem de comprometre a canviar coses. Però torna a ser el mateix, no cal que siguin compromisos macro, de dir gràcies a això aconseguirem aquest objectiu de desenvolupament sostenible 2030. Es tracta de fer petits compromisos que permetin evolucionar, fer millor i que la nostra proposta de valor des del nostre servei i unitat tingui més sentit cap als usuaris, cap als clients, cap als pacients, cap a les persones que l'utilitzen. Per tant, es tracta d'aprofitar tot el que hem viscut per realment repensar i millorar les nostres propostes de feina. Això és el que jo, Josep, et recomanaria i insisteixo, agraïm-li a la gent, per molt que no creiem, l'esforç que estan fent des de casa seva mantenint, diguem-ne, no només la feina, sinó com a societat, l'esforç que estan fent de resiliència, comprometent-se amb aquest confinament que és beneficiós per tots. Continuo amb preguntes. Anna, diu, estem tots teletreballant i els aprenentatges entre companys poden ser diferents. Com podem fomentar compartir-ho? Com deia abans, Anna, hauríeu o hauríem de tenir converses que permetin posar en valor el que està succeint mentre estem teletreballant. Per exemple, quines eines estem utilitzant uns i altres a l'hora de fer treball col·laboratiu? Quines dificultats s'estan trobant o ens estem trobant a l'hora d'utilitzar aquestes eines? Potser l'experiència d'una companya o d'un company em pot ajudar a resoldre la dificultat o el problema que jo puc estar tenint. I no és només de feina. Compartir el que estem aprenent i descobrint també pot tenir i ha de tenir una mirada personal. No dubtem i no dubteu de compartir també que a primera hora del matí estem seguint un canal de ioga o de meditació o que a la tarda estem seguint un canal per preparar pastissos. Humanitzar-nos i fomentar, diguem-ne, l'element emocional vinculat a la humanitat és absolutament fonamental en aquests moments de confinament i d'aïllament social. Necessitem reforçar-ho. Per tant, Anna, hauríem d'introduir en les converses de teletreball també la mirada d'aprenentatge, també la mirada de què estem descobrint, què estem utilitzant, ens funciona o no ens funciona, com podem o no millorar allò que fem a través d'aquestes eines noves? Què està fent la nostra, entre cometes, competència? Sé que en el sector públic aquesta paraula és complexa, però quins altres serveis estan fent coses semblant als nostres i ho estan fent de manera diferent? Per exemple, el sector salut. Què està fent avui de diferent que pot enriquir altres sectors de l'àmbit públic? Com ho estan fent? Aquesta reflexió, aquest tipus de mirades, aquesta curiositat, és absolutament necessària d'incorporar-les a les converses no presencials que estigueu tenint en equip. Mireia Plana diu, treballo al Departament de Salut en temes de participació ciutadana. Com podem fer per ajudar els professionals a superar el tram que estan vivint? Què podem fer per connectar millor la ciutadania amb aquests professionals? Complicat. Dues coses. Primer, com ajudar els professionals en el tràngol? Jo crec que hi ha dos diguem-ne, nivells. Hi ha un nivell, diguem-ne, molt professional, que a més s'està fent des del Col·legi de Metges, des del Col·legi d'Infermeria, des del Col·legi de Psicòlegs. També s'està fent des de les àrees de salut laboral de cadascun dels hospitals i de cadascuna de les organitzacions de salut, que és ajudar a acompanyar els professionals que realment estan vivint aquestes situacions tan complexes. I no vull entrar-hi perquè a vegades són temes complexes, diguem-ne, el de la teràpia, però també a vegades el de la conversa. No sempre aquests professionals necessiten d'alguna manera un tractament psicològic o psiquiàtric. A vegades el que necessiten és una abraçada que els hi fa un company i una companya. De fet, el que està succeint avui en dia i que estem veient a les televisions i que em consta que el reconforta emocionalment molt és veure com cada cop que es dona la circumstància de que un Covid positiu es recupera i per tant surt ja curat, la gent aplaudeix, no? I com els aplaudiments són majors i més nombrosos que no per la gent que malauradament està morint.
Es poden fer moltes coses. El que està fent la ciutadania d'agrair a les 8 de la tarda, cada tarda, recurrentment, aplaudint, és quelcom que, evidentment, ells emocionalment també, diguem-ne, reconeixen. Igual que, per exemple, hi ha hospitals que han fet campanyes perquè la gent anònimament pugui enviar cartes d'agraïment, no tant als professionals, sinó als propis pacients, de manera anònima. Pacients estan llegint cartes escrites per nens, escrites per persones que senzillament els demanen, ostres, que es curin aviat, que es posin bons, que es recuperin, perquè la societat els necessita també, no? Però és cert, Mireia, que no serà fàcil. El que estan vivint moltes i molts companys és extraordinàriament dur. I així com la situació, entre cometes, que pugui semblar-se del 11S de les Torres Bessones va causar un trauma molt significatiu a molts bombers, a molts professionals de la salut, a moltes persones que directament van estar treballant en la recuperació de cossos o amb la neteja dels espais, aquí succeirà el mateix. Que haurem d'acompanyar a moltes i molts companys durant molt de temps emocionalment per generar-los un espai de confiança i de seguretat i d'estima que faci que a poc es puguin recuperar. Però no serà fàcil en alguns d'ells. Em consta perquè hem tingut o he tingut l'oportunitat de viure i de tenir converses amb algunes persones realment molt, molt dures i molt, molt, molt difícils. Anna diu, bé, bàsicament perquè ara estem torejant la situació com podem cadascú per temps, per compartir, potser no en tenim tant. Si ho volem començar a fer des de la part tècnica, com podem engrescar els companys? Ah, ho dius en relació al teletreball. D'eines n'hi ha moltes. És cert que tots, diguem-ne, tenim situacions personals diferents, però comenceu per una fita petita. Fita en el sentit de dir, plantegeu-vos una trobada en temps real, inclús utilitzant una eina tan bàsica com una videotrucada amb mòbil o a través de WhatsApp, en el que, a part d'introduir els elements emocionals, també introduïu, diguem-ne, aquesta mirada en termes d'aprenentatge, no? Segur que, tot i la dificultat del temps, que certament no tots en tenim de tot, no? No tots en tenim tant, doncs segur que hauríem de poder ser capaços de fer-ho. És cert que engrescar els companys depèn de tots, depèn del propi company. És a dir, el que sí que hauríem és, des de tots els sistemes, especialment aquells que tingueu responsabilitat directiva o responsabilitat envers els equips, hauríeu d'estar propiciant, facilitant, engrescant-los per tal de que realment es generin aquests espais. I engrescar-los no és enviant-los un mail. Aquí a vegades confonem, diguem-ne, mantenir el contacte, no? Que pot ser enviar un mail diari, amb la paraula estar connectats. I estar connectats és un tema emocional, no? A vegades no necessito un mail per sentir-me connectat amb una altra persona. A vegades, senzillament, amb un missatge de WhatsApp, amb un emoticono, sé que aquella persona en aquell moment està amb mi i m'està ajudant i m'està recolzant i, a més, el puc tenir o la puc tenir de referència. Per tant, no hem de perdre, diguem-ne, aquesta oportunitat de, amb la dificultat de la distància o amb l'ús d'aquestes eines, mantenir la connexió amb l'equip i enfortir-lo, perquè el que no ens podem permetre és aïllar l'equip i trencar l'equip a través d'aquest aïllament social que d'alguna manera estem vivint. Per tant, més que mai hem de ser no pesats, però sí que hem de ser, diguem-ne, continuadament presents en l'activitat de tots i totes les nostres companys i companyes, especialment amb totes aquelles persones que, a més, tenen més dificultats. Ara que llegia a l'Anna, em permeto també fer una altra referència al que dèiem abans de la gestió emocional, perquè justament el Canal Salut ha posat a disposició de tota la ciutadania, però també de tots els professionals, una pàgina web que crec que es diu gestioemocional.cat, per oferir un conjunt d'eines, de recursos i també de telèfons a través dels quals, d'alguna manera, donar suport i donar orientació a tots ells i elles per tal d'ajudar-los.
En tot cas, vaig a l'altra pregunta de l'Anna. Diu, per compartir i doncs, col·laborar amb un petit espai col·laboratiu, com pot ser cercles transversals, agrupant professionals de diferents sectors, Teams, més senzill encara, efectivament, WhatsApp, a la gent que no està teletreballant i també necessita compartir. Ah, efectivament, WhatsApp és una eina molt fàcil i jo diria, no abusem del text. Necessitem, justament per l'aïllament social, veure'ns, perquè l'expressió de la cara i riure'ns del quadre que té al darrere o de jo què sé, qualsevol cosa que tingui al seu voltant és tan o més necessari que no només la mirada, diguem-ne, en termes d'aprenentatge. Com deia, la mirada humana és absolutament crítica. Per acabar, deies, Anna, comunicar emocions, tant si són dolentes com si són positives, és important, absolutament fonamental. Justament perquè compartir emocions, siguin bones o dolentes, és el que ens fa humans. I és el que des d'aquesta humanitat ens farà, diguem-ne, inclús superar a vegades prejudicis que puguem tenir entre nosaltres, no? I posaré un exemple per acabar, eh? Potser a partir d'ara, quan un company o companya ens digui «Ui, avui no vinc a treballar perquè tinc mal de cap o tinc unes dècimes de febre», a lo millor no ens el mirarem com dient «Ostres, és algú que s'aprofita i avui s'escaqueja de feina de treballar», sinó que potser també ens el mirarem amb una mirada, diguem-ne, d'algú que té un cert compromís per tal, en aquest cas, de no contagiar la resta de companyes i companys del Covid, positiu. Per tant, sens dubte, hem de compartir emocions, hem de comunicar emocions. Avui em consta que hi ha moltes persones que estem compartint a través de WhatsApp la preocupació respecte a amics o amigues o el dolor d'haver perdut a persones que de manera molt propera, a lo millor a través del Covid, doncs malauradament han marxat. I això no ens fa més dèbils, ens al contrari, això ens fa no només més humans, sinó, com dius tu, ens enforteix. Així que no dubteu en fer-ho. Res més, moltíssimes gràcies a totes i tots. Teniu el meu mail i em comprometo a compartir-vos els documents que abans us deia. Moltíssimes gràcies i fins a la propera. Una abraçada. I gràcies i salut per a totes i tots.